Hola, bona tarda a tothom. Avui us vull parlar una miqueta d'un conte que està inclòs en el llibre Rascaparets, el darrer llibre del Julià Guillamont, que està publicat per Galèxia Gutenberg i que presentaré amb ell el proper 19 de març, el dia de Sant Josep, a la tarda, a la llibreria La Graia de Granollers. El presentaré juntament amb el meu llibre de narracions Una aposta o la pregària dels ateus, d'acord? Aquest llibre és un conjunt de 71 contes de ficció que el Julià ha anat publicant durant l'any principalment 24 i 25 a la seva secció de Cultura de l'Avantguàrdia. El conte que us llegiré avui i us vull comentar és el darrer d'aquest recull, que es diu L'aparició del jardiner Rigol. Volia comentar algun aspecte de l'escriptura del Julià. Un principalment és el seu llenguatge tan ric que fa servir el Julià, a part que és un gran observador, però és un llenguatge català, fa servir un llenguatge català molt ric, però no literari en el sentit culte i que no s'entén, no, sinó és un llenguatge ric del català autèntic que s'ha deixat d'utilitzar per la sèrie de circumstàncies que avui en dia ja, per com ens comuniquem avui en dia, ja s'han deixat, o per als inputs que tenim d'altres llengües, hem deixat d'utilitzar. Però a mi m'encanta perquè hi ha moltes paraules que ell fa servir amb tota naturalitat en els seus articles i en els seus relats, que són superrics i que a mi em fan recordar, per exemple, molta de la llengua que parlava el meu pare, que tampoc fa tant, vull dir que és la meva generació just anterior i que ara ja no s'escolta i ja no es llegeix. Doncs el Julià fa servir aquest tipus de llenguatge, o sigui, un llenguatge que per algú que potser no l'hagi escoltat li pot semblar literari, però que no és literari, és un llenguatge que es feia servir al carrer, al català, naturalment, d'acord? Aquest és un dels aspectes. Un altre dels aspectes, evidentment, és la seva gran imaginació per, personificar objectes o també animals o insectes que fan com una crítica de la societat actual. Aquest conte que us llegiré avui, que és, com he dit, el darrer, Aparició del jardiner Rigol, s'emmarca dintre de... ell fa com una mica un retrat de la Universitat de Barcelona que ell va viure, perquè el Julià és llicenciat en Filologia Catalana i va estudiar a l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, que és un edifici que jo vaig descobrir fa poc i que a mi m'encanta, que és una passada, és com si estiguessis a la Universitat d'Oxford, és xulíssim. Si teniu l'oportunitat, aneu-hi. I ell, en aquest conte, ell diu que té tons rodoradians, a veure si em surt bé, però a mi també em recorda una miqueta a l'inici del Nada de la Carmen Laforet, no sé si perquè ella va estudiant allà filosofia i lletres, però té aquell aire una miqueta de l'inici del Nada del Carmen Laforet, o almenys a l'ambient de la Universitat de Barcelona. D'acord? M'encanta perquè, clar, com que la vaig descobrir fa poc, és com si estigués veient aquell jardí de la Universitat de Barcelona. Com sempre, el Julià entra tant en el detall, o sigui, a part de la descripció, és el detall de qui hi havia al darrere de les coses
que nosaltres trepitgem actualment. O sigui, ell sempre es pregunta aquí hi havia algú abans, o sigui, abans és, doncs, fa 50, 100 anys endarrere, què feia aquella persona, què va deixar fet, i ara nosaltres què estem trepitjant, no? Trobo que és un relat, molt bon relat per finalitzar aquest recull de narracions. D'acord? Doncs ara us el llegiré, espero que us agradi. Diu així: aparició del jardiner Rigol. El jardí de la Universitat de Barcelona era un indret preservat. Uns grans cedres ens feien ombra quan s'acostaven els exàmens finals. S'hi podia entrar per un dels angles que havien reformat per encabir-hi un aparcament per als professors. No hi havia gaires alumnes que entressin per aquell portal i tots els vidells ens coneixien perquè ella era molt guapa. N'hi havia un de moreno, prim, agitanat, sempre fumava. Els anaven canviant de lloc, els vidells. No sé si cada dia una estona o cada setmana un dia, perquè no acabessin d'embogir. El videll moreno movia peces per acaparar el portal de l'aparcament, que era un lloc amb més feina però més distret, sota una bella ombra, amb un gran pa d'arrels que semblava que volia arrencar la caseta de vigilant, amb la tanca. Finalment, la universitat potser no era tan important per a la ciutat, perquè no li havien dedicat l'illa de casa sencera i havien deixat 2 llenques per construir a banda i banda. Devien trobar que era malbaratar el terreny dedicar una illa de casa sencera al saber, que quan es va fer l'edifici era tot el saber. S'hi estudiaven totes les carreres tret de la de medicina. Entrant pel portal de l'aparcament, al fons, hi havia un hivernacle amb els vidres trencats i empolsegats, i a dintre testos buits amb plantes mortes. No ens va fer mai impressió de ruïna. Ens assèiem al banc del costat de l'hivernacle i ens hi passàvem la tarda llegint, parlant i estimant-nos. L'edifici de la universitat amb el jardí feia un cul de sac. La porta que hi havia a la part de darrere era sempre tancada. Al gran carrer hi malvivien uns quants llibreters de vell. Eren d'aquells homes que s'estan moltes hores al ras i que a l'hivern porten guants amb els dits escapçats com si fossin mitenes. Els llibres feien olor de pols barrejada amb desinfectant. Em vaig fer amic d'un d'aquells llibreters que estava especialitzat en revistes i llibres de cinema estrangers. Altres acumulaven revistes pornogràfiques. Cada cop que se'n moria un, eliminaven la caseta on venia els llibres i aviat el carrer va semblar una boca esdentegada. A la part central del jardí, sota els arbres, hi havia unes mates de maduixer de bosc que a la primavera feien unes maduixetes que ningú no es menjava. Vam descobrir que les carpes de l'estany els agradaven i moltes tardes anàvem a donar maduixetes a les carpes, que tenien unes escates que semblaven ungles del dit gros del peu, grises com un mal pressentiment. Es barallaven per abastar-les traient la boca fora de l'aigua i fent espetegar els llavis com una ventosa. Quan ens cansàvem de jugar i sortíem per les escales que acabaven al gran passadís entre els 2 claustres, amb testos i un petit canal de rajola que duia aigua fins a un estanyol amb nenúfars. Molts anys després vaig llegir que l'autor de la reforma del jardí de la universitat va ser el jardiner Artur Rigol, que el 10 de desembre del 1934, quan sortia d'una visita d'obres, va morir atropellat per una ambulància militar. Em va fer molta impressió que aquell lloc que vam veure sempre viu fos un lloc de mort. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies.